Televisió Sant Cugat Vallès 1 col·labora amb petits músics del món en el projecte Birimangwe, una cançó per Malawi. Un projecte solidari en el que més d'una dotzena d'escoles de Sant Cugat, Rubí i Cerdanyola canten una cançó popular africana i realitzen diverses activitats de sensibilització i cooperació amb escoles de Malawi. Soc la Montse Dolcet i Valls i soc la mestra de música de l'Escola Catalunya i hem participat cantant la cançó Mumatinena Kutisitit Bera. I com ja veureu en el vídeo, hem participat amb les classes de tercer i quart, que s'han animat molt i hem disfrutat molt aquest projecte. Oh, yeah, yeah, oh, yeah, yeah.